Vull que tornis, malgrat el dolor. Estic disposada, malgrat la humiliació. No sé què cony esperes si saps com estic. No entenc per què et doblegues davant d'aquests bastards que es diuen amics. Tanta potència a quedar-te sol que sacrifiques la teva ment i els teus sentiments? Jo em segueixo queixant, tinc dret al camí tortuós i em manté a l'altra banda. Tot i així crec que això val la pena, encara que si algun dia tornes per sorpresa no sé com reaccionaré, perquè ben cert que el dolor encara bategant està. Si vols recuperar-me, hauràs de ser més valent, segueixes perdent el temps i això ja em cansa molt. Que si necessites agafar forces, de veritat tants anys necessites? Jo no crec que sigui just perdre les teves experiències i plors. Em pregunto si et sentiràs així, encara que en veritat tu vas poder ser feliç. Em vas deixar tirar de la cuneta mentre tot de tu li donaves a un altre. És una merda que no em defensis ni em protegissis com mereixia. És una llàstima que no em veiessis, la veritat és que això sempre em passa. En fi, jo tinc molta paciència, altres amb menys et donen porta. Recorda, a la teva flama has estorçat i el karma se t'ha estat abonat. Has après què significa haver trobat l'amor d'una vida? Coneixeràs moltes noies i hauria de sentir alegria, però saber que mai no seràs meu m'omple l'ànima amb molt de fred. T'has parat a pensar en algun moment que potser amb mi t'hauries sentit estimat?